Gràcies per ser aquí, com cada dia, segadors. Avui hi ha diferents coses, activitats per fer aquí. Llavors, avui contem amb l'agradable presència del senyor Joan Canadell, que el tenim per aquí. Molt agraït que hagi estat aquí amb nosaltres avui. Moltes gràcies. També es farà una mica aquest acte que tenen preparats el grup dels CDRs, etc. També aquí, que ja faran també una mica de manifest. I nosaltres farem els cants normalets, plegarem a 7:45 i abans que plegui. I ja està. Doncs vinga, moltes gràcies a tots. Seguim amb el minut de silenci, sisplau. Bueno, també va bé fer una miqueta de broma de tant en tant. Com cada dia ens manifestem aquí per denunciar la repressió de l'estat espanyol contra l'independentisme. El cop d'estat contra les nostres institucions amb el nefast 155 ha menystingut el vot dels catalans i ha portat a l'exili els següents membres del nostre govern legítim. El president de la Generalitat, el molt honorable Carles Puigdemont, la consellera Clara Ponsatí, els consellers Toni Comín i Lluís Puig, conciutadà nostre, i les diputades Anna Gabriel i Marta Rovira. Els altres 7 membres del govern i els 2 líders socials empresonats durant més de 3 anys han estat indultats, però es tracta d'un indult reversible i parcial que els inhabilita per exercir càrrecs públics. Els tribunals, cúpules judicials i forces de l'anomenat Orden Público es dediquen a presentar acusacions gent imparcials i sovint falses contra més de 3.000 represaliats, entre els quals 12 joves terrassencs, 40 persones perseguides per al Tribunal de Cuentas i gent a la presó per criticar un règim que és continuador del franquisme. La vulneració de drets que això significa interpel·la tots els demòcrates. Si l'única manera que té l'Estat per retenir-nos és la força i la violència, aquest Estat esdevé il·legítim. Demanem una solució política per les aspiracions democràtiques de Catalunya i que l'Estat espanyol compleixi les crides dels diferents organismes europeus, retirant les accions i acusacions contra tots els represaliats a conseqüència de l'1 d'octubre. I és per tot això que us volem lliures i us volem a casa. Us volem a casa. Us volem
a casa, us volem a casa, us volem a casa, us volem a casa, us volem a casa, us volem a casa, us volem a casa, us volem a casa, us volem a casa, us volem a casa. Vull ser lliure, vull ser lliure, vull ser lliure ara mateix, i abans de ser un esclau, totes les reixes cauran, tornaran des de l'exili amb llibertat. Democràcia, democràcia, democràcia i llibertat, no farem ni un pas enrere, que ressoni el nostre clam, defensem la nostra terra, no passarà. Fem república, fem república, fem república, ara mateix, construïm un nou país, solidari, just i franc, mana el poble, som al carrer, seguim lluitant. Mana el poble, som al carrer, amb dignitat. La Filomena, que és el número 9, el 23 de pàgina, 23, 23. Ja. Som aquí, tots junts clamant, amb tossuda persistència. Som aquí, tots reclamant, llibertat, independència, independència, independència. Kènia, els estats, independentistes, no farem el desclar. La vegada, els exactament, som aquí, tots cantant, amb tossuda persistència. Som aquí, tots reclamant, llibertat, independència, independència, independència. Els corruptes que volien esclafar, no estrenin la nostra llengua, que serà contractar. Fem la nostra lluita, tractarem els exiliats i devem tots amb força. Exigim la llibertat, som aquí, tots cantant, amb tossuda persistència. Som aquí, tots reclamant, llibertat, independència, independència, independència. Independència ja! Independència ja! Independència ja! Independència ja! Independència ja! Bona tarda. Des de la plataforma antirepressiva de Terrassa us volem llegir el comunicat oficial que s'ha fet en suport a Adrià Sas, que s'ha rebutjat el recurs que havíem presentat. Anem a llegir el comunicat que ha fet el grup de suport. El darrer cap de setmana ens va arribar la notícia que el recurs d'apel·lació
que vam presentar al febrer de 2021 per la sentència injusta i abusiva que li havien dictat al nostre company Adrià Sas havia estat desestimat en cadascun dels seus punts. És a dir, l'Audiència Provincial de Barcelona confirma que la condemna és de 3 anys, 6 mesos i 1 dia de presó. Volem assenyalar un cop més que és per culpa de l'agreujant que va presentar la Generalitat que la condemna supera els 2 anys i per tant implica l'entrada a presó del nostre company. La mateixa Generalitat que abans del judici ens havia promès que retirarien part de l'acusació. Des del grup de suport SAS Absolució manifestem un cop més que nosaltres no acceptarem res que no sigui l'absolució. Però sabem que això no vindrà dictat des de la justícia. Ja fa temps que no hi confiem. Sabem que l'únic que pot aturar l'entrada a presó del nostre company Sas és la solidaritat del poble. És per això que fem una crida a la unitat antirepressiva. Hem de tornar a prendre els carrers, organitzant-nos i assenyalant els culpables. Actualment tenim a Catalunya més de 3.000 represaliades arran de l'1 d'octubre. Igual que vam ser capaços de sortir a defensar els presos processistes i a les institucions catalanes dels atacs procedents de Madrid, ara hem de sortir a defensar a totes i cada una de les més de 3.000 represaliades dels atacs provinents de l'estat feixista espanyol i de les pròpies institucions catalanes, que en el seu dia van defensar, motiu pel qual ara ens volen tancar. El cas de l'Adrián potser serà el pròxim que acabi en presó, arran del procés d'independència, però per desgràcia no serà l'últim. Només hi ha un sentiment més fort que l'amor a la llibertat, i és l'odi a qui ens la treu. I aquest odi és el que hem de canalitzar i, amb organització i valentia, fer-lo servir per atacar els nostres repressors. Només així serem capaços de plantar-los cara. Com va dir Robespierre, castigar els opressors és demència, perdonar-los és barbàrie. Organitzem la solidaritat i seguim les purnes per cremar-ho tot. Us convoquem a totes a tornar als carrers i a demostrar que sols el poble salva el poble i que per molt que intentin intimidar-nos i silenciar-nos, lluitarem fins al final per la llibertat de Sas i de tots els presos i preses polítiques antifeixistes. Convocatòries. Avui, 24 de novembre, us convidem a convocar concentració o manifestació a la vostra població i que us sumeu a les que convoquem al vostre territori. És aquesta que estem fent. Dissabte 27 de novembre, aquest dissabte, manifestació unitària a Vilafranca del Penedès. Us convidem a totes a participar. Hora a les 19 hores, a la plaça de la Vila de Vilafranca del Penedès. Acabarem amb un tall de l'AP7. Visca Catalunya, llibertat pel represaliat. Lliure! No volem ser una regió d'Espanya, no volem ser un país ocupat. Volem la independència, volem la llibertat. No ens rendirem, malgrat els cops d'Espanya, no ens rendirem, serem independents. Lluitem i lluitarem, tots per la independència, lluitem i lluitarem, república serem. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la, lluita per la llibertat. Els batecs dels nostres cors ressonin forts com 1000 tambors. I que el dia comenci ara quan surti el sol. Lluitaràs al meu costat, serem més forts si estem units. Més enllà de la mentida i la violència hi ha la pau.
Somriu, aixeca't i lluita per la llibertat. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la, lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors. I que el dia comenci ara quan surti el sol. Si unim les nostres forces, l'enemic no passarà. El Jabrut i els seus abusos no ens podran mai fer callar. Colze a colze trenquem les cadenes de la repressió. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. Catalunya que es rebel·la, lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors. I que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la, lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors. I que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la, lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors. I que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Quan surti el sol. Lliure! Lliure! Fora! Visca! Bé, bona nit a totes i tots. Escolteu, estic emocionat de veure que 4 anys i escaig després del que va passar encara esteu aquí dia rere dia, pel que m'han dit, no heu fallat mai. El que veig és realment m'emociona, és a dir, gent de més de 90 anys que no falla pràcticament cap dia, que encara es disculpa perquè ell no va poder venir amb la tormenta que va caure. Escolteu, això és una demostració de la dignitat d'aquest país, que és encomiable. Això penso que ens ha d'emocionar tots i jo us vull transmetre aquesta emoció i aquest agraïment perquè seguiu fent això i seguiu lluitant per una causa tan noble com la que lluiteu dia rere dia i esperem que algun dia ben aviat puguem deixar-ho de fer perquè siguem un poble lliure. Persones o senyores que tenen 90 i pico d'anys, que les han vist de molts colors i que desgraciadament seguim estant com fa 90 i pico d'anys quan van néixer aquestes senyores, em sembla que són 2 senyores que superen els 90 anys que tenim aquí a la plaça, i el mal que tenim ve de molt abans. És a dir, segurament les seves àvies també ho patien, les àvies de les seves àvies ho patien, i ens hem de remuntar 1714 o hi ha qui diu que fins i tot abans. Som un poble incòmode per Castell. Som un poble que hem volgut sempre fer allò que sabem fer, que és viure, que és treballar, que és lluitar pels nostres ideals, però estem en un estat que no li agrada el que fem, com parlem, i ens ha tingut i ens vol seguir tenint per molt de temps, exprimint-nos, expoliant-nos, i a sobre impedint-nos que parlem la nostra llengua en plena llibertat. I això no ho podem tolerar i per això estem on estem i per això vam fer el que vam fer el 2017 i per això hem d'acabar el que vam començar el 2017 i per això hem de seguir lluitant dia rere dia per acabar d'aconseguir això. I com que no em puc enrotllar massa, escolteu, només hi ha una manera de fer-ho. Només hi ha una manera de fer-ho, que és treballant, que és el que sabem fer els catalans, lluitant, però amb unitat. I aquesta és l'única cosa que hem d'aconseguir d'una vegada per totes, que això ens emplaci a tots els polítics a posar-nos d'acord per tirar endavant el procés, la conducció del procés d'independència. I no hem de parar fins que ho aconseguim. I vosaltres no heu de parar fins que els polítics ho aconseguim. Per tant, feu-vos incòmodes, demaneu, lluiteu, pressioneu, perquè és l'única manera de que ens en sortim. Moltes gràcies i visca Catalunya. Lliure! Unitat, unitat, unitat.
unitat, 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 unitat. Deixeu el govern que toquen la Congreso i creieu l'Estat de Catalunya. No, no és una mala idea. Bé, només per acabar d'afegir un recordatori de cara a divendres que allà a la factoria, al centre cultural, allà a la Rambla, ens trobaríem a 7:15 a fer els cants perquè aleshores ve el Nante Fatxin que ens farà també una bona xerradeta explicant i ampliant una miqueta més el que avui iniciaven aquí ara el senyor Canadell. Vull dir, una miqueta per tots aquells. Vull dir, penseu, el divendres a 7:15 els cants a la factoria. No els farem aquí al Raval, sinó que els farem allà dalt. Ok? Vinga, gràcies. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan suprema.